santos niños, pan tú estables de turrons, Sant Josep de Lletxer. En Nadal, els carrers de Guadassuar s'omplin de música nadalenca. La coral polifònica Mestre Llorenç Ruiz fa 5 anys que eix al carrer i porta l'il·lusió d'aquestes festes als ciutadans de Guadassuar que s'apropen a escoltar-los. Bé, anem a fer cantar unes quantes Nadales al carrer. Sempre per Nadal havíem fet algun concertet, però la gent les Nadales les vol veure en el lloc. Un concert no és, pareix que no obliga massa. Altres corals sí que fan alguna més temàtica de música més tradicional o música clàssica, i les Nadales són com més de xiquet, més de carrer, més de proper de l'església. I ho hem decidit des de fa 4 o 5 anys eixir al carrer a cantar i que la gent ens veja. Si s'enteren, que procurem que s'enteren, alguns s'acudixen, esperem que hi hagin a Siagua de Suar a la sortida de missa, i bé, el que ens escolta no se'n va. La coral ja té 17 anys de vida. Els seus membres van des dels 85 als 20 anys d'edat. Tenim que tindre en compte que aquesta coral ni ha gent prou major de molta edat, tampoc podem ni anar molt a pressa ni anar molt lluny, perquè ni ha gent que es cansa prou. Tenim gent des de fins i tot 85 anys, hasta de més jovens 20 i pico. Vull dir que és variopinta. Són més de 40 persones i portem 17 anys cantant ja. El repertori va ser majoritàriament nadales valencianes o adaptades al valencià, però que se basen sempre en nadales tradicionals, que de fer-se a una veu, una melodia, n'hi ha gent que les harmonitza, i com som un cor polifònic intentem que eixi el millor possible en veus mixtes i donar-li qualitat a les cançons. La festa es viu amb les cançons tradicionals valencianes, el repertori típic i les estrenes que prepara la coral per aquest any. Les estrenes en guany. No sé si ara pel carrer la farem, però una va ser en una de John Rutter, compositor anglès, que és contemporani, que és el nom en anglès Candlelight Carol, i nosaltres l'hem adaptat com Resplendor de llum. Per exemple, és una estrena, i és, a més, el diumenge la cantarem a la missa de Nadal en acompanyament d'arpa, que és una preciositat. A molta gent sorprendrà. És un treball més extra, és un poc més llargueta, i és la principal novetat per enguany. I Pastoreta, què li portes? I és tradicional valenciana. Es deixem en l'ambient nadalenc que ha arribat a les portes de l'Ajuntament d'aquesta població.